A nosaltres el que ens preocupa és aquesta concepció de l'espai públic com a una mena d'oportunitat econòmica per obtenir beneficis privats, no? Per fer negoci. Pensem que l'espai públic hauria de ser un lloc no només de mobilitat, sinó també d'expressió, de cultura popular, de protesta fins i tot, de trobada, un punt de trobada de la gent del barri o del districte, i en canvi aquesta concepció de l'espai públic com a mercaderia sembla que és la que s'està adoptant en els darrers anys per part dels poders públics. El que s'ha de fer és reivindicar una mica la recuperació d'aquests espais de carrers i de places per a l'ús comunitari, per a l'ús col·lectiu i l'ús social, per enfortir les xarxes veïnals i no per obtenir beneficis privats per als negocis. La situació penso que és diferent en funció de la zona de la ciutat de la que estem parlant o en funció del barri, del districte, però al centre de Barcelona i concretament a Ciutat Vella hi ha clarament un excés de terrasses. El que està passant al final és això, que hi ha alguns espais públics o que haurien de ser d'ús comunitari en els quals la gent del barri no pot seure, no pot xerrar, no pot jugar, els nens i les nenes no poden jugar o el que sigui, i en canvi el que se'n fa és un ús exclusivament de consum privat. És també un model social molt diferent, basat en el consum i en el negoci, en lloc de la cohesió social i en la vida de barri. Els veïns i les veïnes estan experimentant una mena d'invasió d'aquestes terrasses que el que fa és, al final, a part d'obstaculitzar molt la seva mobilitat, també genera moltes molèsties, com per exemple de sorolls o tensions de convivència. No és una qüestió de quan paguen, sinó de que s'han de posar una sèrie de límits. O sigui que, evidentment, una activitat comercial, qualsevol activitat comercial ha de ser subjecte d'una fiscalització, però per molt que paguin, en realitat el que hem de mirar també són això, insisteixo, l'equilibri entre el benefici i el greuge. El que pensem sobre la nova ordenança de terrasses que es va aprovar al desembre és que en realitat representa en el fons un pas més cap al model de ciutat que s'està dissenyant des de l'Ajuntament, concretament per part del Partit Popular i Convergència i Unió. El que penso que ens hem de preguntar realment és com valora l'ordenança de terrasses la pròpia població, perquè aquest és un tema que no s'està tenint en compte. L'opinió de la població del districte o dels barris és un tema que no s'està tenint en compte per part dels poders públics, i realment són les persones que pateixen les conseqüències negatives d'aquests establiments i aquestes activitats. Aleshores, un dels problemes o una de les mancances més grans de les ordenances i els plans que s'estan aprovant des de l'Ajuntament és precisament la falta de qualitat democràtica en el mateix procés de la seva aprovació, perquè la gent del barri, del districte, per exemple, de Ciutat Vella, no va tenir gairebé cap oportunitat de dir la seva opinió, d'arribar a un consens amb altres agents socials o polítics de la ciutat, etc. Ens falten dades per valorar, però també és una estratègia conscient. De fet, és molt difícil accedir a segons quins projectes com el tema de la Marina de Luxe del Port Vell, etc. És molt difícil accedir-hi a la informació. Llavors això ja és un reflexe també del tipus de governança o la manera de governar per a l'interès general que s'està entenent avui dia des de l'Ajuntament de Barcelona, o sigui, ja començant per aquesta falta de transparència i de qualitat democràtica. Aquesta ordenança la podem emmarcar, com deia, en un determinat model de ciutat que s'està impulsant des de les instàncies, des del govern públic de l'Ajuntament de Barcelona, on podem emmarcar també l'aprovació del Pla d'Usos de Ciutat Vella, que es va produir a l'estiu de l'any passat, i que va agreujar també els problemes de privatitzacions, no només d'espai públic, sinó també de patrimoni arquitectònic o cultural,
i de proliferació d'establiments de restauració i d'establiments hotelers. Es va insistir per part dels grups municipals de Convergència i del Partit Popular, es va insistir en que es tractava d'una mena de modificació de l'anterior pla d'usos, quan en realitat quan això es va fer més que res per justificar aquesta falta de participació ciutadana que hi ha hagut tan flagrant en la seva elaboració i aprovació. En canvi, des del moviment veïnal i també des de la CUP hem insistit en que era una transformació tan profunda del model de desenvolupament que s'està impulsant al districte de Ciutat Vella que no podem més que parlar d'un nou pla d'usos. I aquest nou pla d'usos tindrà unes conseqüències molt directes en la vida quotidiana dels veïns i de les veïnes del barri. Hem de tenir en compte que Ciutat Vella en l'anterior pla d'usos ja es va considerar que era un districte completament saturat des del punt de vista del turisme i en canvi amb això s'està impulsant encara més la seva massificació. Això porta problemes de convivència molt greus i també, per exemple, fenòmens com la pujada del preu de l'habitatge, perquè hi ha una demanda molt important d'apartaments turístics, per exemple, també casos d'assetjament immobiliari, la desaparició del comerç tradicional o de proximitat a Ciutat Vella en favor de botigues de souvenirs o de restaurants, de bars, d'establiments de productes gourmet, que li diuen. En canvi, el que necessita la gent que viu a Ciutat Vella no és això, són altres tipus de comerços. O la pèrdua de cohesió social, també per la transformació tan gran que significa del teixit social, el fet que hi hagi una proporció tan gran de població flotant, de turistes que viuen en apartaments o en hotels, etc. Al final, el risc que té això és que una part de la població de Ciutat Vella acabi abandonant el barri o el districte, que ja està passant, en busca de condicions de vida millors de les que té en aquest moment. I d'aquesta manera el risc és això, que es converteixi en un districte, el que es diu molt sovint, una mena de parc temàtic, uns barris històrics però buits de gent, sense identitat, barris barris per visitar però no per viure-hi, podem dir. Aleshores, em sembla que no és això el que volem per al nostre districte i per a la nostra ciutat en general. No és un debat de turistes sí, turistes no, sinó el model turístic que volem. Si volem un model tan massificat i tan concentrat en algunes parts de la ciutat, o hem de buscar un equilibri més arreu de tot el territori de Barcelona i també un equilibri entre els beneficis i els greuges, i no els beneficis i els greuges vistos només des del punt de vista econòmic, diguéssim, sinó també des d'un punt de vista social i ambiental. Per exemple, en aquest moment, jo la situació que més conec és la de Ciutat Vella, en aquest moment ja l'activitat turística a Ciutat Vella és importantíssima, tenim aquest monocultiu turístic del que es parla i en canvi la taxa d'atur a Ciutat Vella està molt per sobre de la mitja de la ciutat. Aleshores això demostra que no és tant el que se'ns està venent, el turisme com a solució per pal·liar les conseqüències de la crisi capitalista. En realitat el turisme el que fa, o una activitat turística tan massiva i que pressiona tant o que desplaça altres activitats econòmiques i socials, el que fa és agreujar alguns problemes. Nosaltres pensem que, en primer lloc, les inversions públiques s'haurien de fer en altres qüestions que són de més importància o de més urgència, com problemes de pobresa o d'exclusió social. Penso que en aquest moment el que s'està prioritzant en realitat són els interessos de les indústries o els lobbies turístics, immobiliaris i de restauració en general. Aleshores, no hi ha voluntat política per respondre a les demandes ciutadanes o a les necessitats de la població local que viu als barris o als districtes de la nostra ciutat, sinó més aviat una voluntat de vendre la ciutat per als interessos privats. Ja ho va dir l'Antoni Vives, el regidor de l'Habitat Urbà, que volia vendre Barcelona com la cultura de la riquesa i la riquesa de la cultura. Aleshores això és un reflex, malauradament, de la mentalitat dels nostres governants en aquest moment.